I una pregunta per la senyora Jordà, jo crec, sobretot. Una mica abans, en funció que vostè deia de la web i també de l'UDALA. A mi em preocupa potser més, per el meu camp segurament serà molt l'atenció grupal, i tant presencial com online. Vale? Aleshores, a part de que potser alguna visita online, ja més, jo soc pediatra, però tinc un camp mix entre la pediatria i la psicoteràpia. Hi ha molts psicòlegs que treballen per Skype, Zoom. A mi, per exemple, m'estan portant des del Canadà metges via Zoom. Això m'he atrevit, no? Aquí on es, clar, quines dades tindria? Visites gravades, segurament, perquè Zoom permet gravar les visites, i això potser és una protecció, però s'ha de gravar, o precisament millor no gravar-ho, perquè això són, a part de les dades de la, no em preocupa tant les dades concretes, no, de noms i cognoms, perquè de fet seran poques, diguéssim, sinó això es pot fer o no es pot fer? Es pot fer un Zoom com a metge, o només aquestes plataformes, jo he vist alguna, o utilitzar, no sé, el sistema d'autopediatra online, això, com està la nova llei, afecta d'alguna manera això? Com... podeu fer quasi tot amb les dades. I això seria, si s'informa a l'interessat d'aquest procediment i després es prenen les mesures suficients a dintre la consulta, la casa, dintre l'ordinador, la plataforma, es poden tractar aquestes dades. Però com que ara anem a valorar els riscos, anem a valorar els drets i llibertats de les persones, hem de mirar això. Si no vulnerem cap dret ni llibertat de les persones, ens podem atrevir a fer més o menys. I estem també en un àmbit en què no tenim mesures específiques, sinó que hem de posar totes aquelles que se'ns acudeixin perquè no es vulnerin aquests drets i llibertats, ens puguin denunciar i ens puguin demanar fins i tot una indemnització per vulneració. No sé, jo crec que de vegades la tècnica se'ns avança tant que els que anem darrere veient on està la llei que ens pot acompanyar per defensar una postura o no, no la tenim. I estem en uns moments que tenim un reglament, no tenim llei espanyola, i a més, amb molts articles que ens diuen i això es legislarà per convenis o per normatives específiques. Bé, i com deien abans, bueno, l'altre dia ens demanaven i quina jurisprudència hi ha? Doncs desgraciadament no tenim jurisprudència perquè encara no ens hi hem posat a treballar amb el tema, no? Perquè no, hi ha alguns aspectes que podem començar, però no tots. El dret d'informació és bàsic, i el consentiment quan sigui necessari. I no fer aquelles coses que el sentit comú de vegades ens diu això té un perill, per valorar aquests riscos que ens busca la normativa. Sí.